Soc la Txell, tinc 48 anys, fa 14 que estic a Sant Joan de les Abadesses i sóc una persona molt curiosa. M'agrada molt aprendre i compartir i conèixer gent. M'agrada moltíssim. Mira, Hestia és una cooperativa de treballadores que donem serveis assistencials, majoritàriament a persones amb edat avançada. Ara mateix treballem a 4 zones del Ripollès, treballem a Ripoll, Sant Joan, Sant Pau i Abella, però la nostra intenció és créixer i donar servei a tot el Ripollès. Hestia neix de 2 neguits. Un és la necessitat de donar un servei a les persones, ja he dit, d'edat avançada, amb respecte, creant un vincle que aquesta persona se senti a gust amb el servei que rep. I per una altra banda, donar visibilitat a la nostra feina de treballadora familiar, que és molt important i és una feina que ara està molt encoberta, no és gaire coneguda, llavors creiem que hem d'empoderar la persona que treballa i que fa aquesta feina. Per nosaltres ha sigut, tant personalment com laboralment, molt positiu. Personalment perquè he conegut gent fantàstica amb uns projectes genials i laboralment, ostres, li poses nom a dubtes i estratègies que no saps com resoldre-les i gràcies a la Grimpada li hem anat posant nom a tot, no? I inclús un ordre. Que quan la gent senti Hestia sàpiga qui som. O sigui, que tota la comarca sàpiga què és Hestia, que fem un servei assistencial de qualitat amb molt de respecte a la persona.